Del 8 al 10 d'abril, vine al Perelló i participa a la ruta de la tapa amb mel. Amb el tiquet de 6 euros podràs degustar les tapes als bars i restaurants participants. El Perelló, del 8 al 10 d'abril, vine a la ruta de la tapa amb mel. Organitza Múria Centre d'Interpretació Apícola. Més info a melmuria.com i al Facebook Mel Múria.